Qui és en Josep Fadó? En Josep Fadó és una persona normal i corrent com moltes altres, que un bon dia doncs, va decidir tirar-se del ruedo i dedicar-se professionalment al món de la lírica, de l'òpera. Això va ser una mica tard per lo que seria un inici d'una carrera professional en aquest camp. Jo vaig començar professionalment amb 35 anys, 34 anys, i bé, ara en porto 20, ara just el mes de novembre em va fer 20 que vaig començar. Abans, anteriorment, doncs, treballava en una entitat d'estalvi d'aquí a Mataró, coneguda, que vaig deixar. La primera, com bé dius tu, la primera actuació així seriosa va ser un trobador a Sabadell, que en qualsevol cas el que tinc molt, molt fresc és la trucada que em va fer la persona que em va contractar, perquè no em creia en aquells moments que això pogués ser real o pogués ser cert. Era una cosa bastant sorprenent, sorprenent, vull dir, jo no m'ho esperava, evidentment, i que va ser un punt d'inflexió, no? La trucada aquella me'n recordo perfectament, i me'n recordo les paraules, el que em va dir, el que em va demanar. Em va dir, estudia't l'àrea aquesta del trobador que vull sentir-te-la, quan te la sàpigues em truques i vens. I efectivament, me la vaig aprendre, vaig trucar, vaig anar a Sabadell, la vaig cantar, i em va contractar. Nella tua fredda stanza guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Home, és important perquè jo, per exemple, la meva infantesa l'he feta o l'he passada en diferents àmbits culturals, a nivell de teatre amateur, des de que tenia 8 anys participant amb els pastorets i fent teatre a la Sala Cabanyes. Això a nivell professional m'ha servit molt per després estar dalt d'un escenari. I a nivell musical, doncs, amb l'Escolania de Santana, amb en Josep Maria Vidal, que va formar aquella coral de nens i així, i de sempre, des que he estat un infant, des que he estat petit, que hi he tingut un entorn favorable, no? I això, evidentment, fa que després les coses puguin ser d'una manera o d'una altra, no? Vull dir, la música, avui en dia, és una cosa tan o més important que fer una carrera a nivell universitari, perquè realment són uns estudis reglats. Això caldria que ho poséssim amb solfa, amb argot musical, perquè realment és un tema... És un tema important. Jo penso que, com la pregunta que em feies, considero que és una feina tan lloable com una altra i que dona moltes satisfaccions, també. Començo pel final. La gent només veu el resultat final. El resultat final és el dia que toca, que surts i cantes. I no saben la feina que hi ha al darrere, que és molta. Per construir un personatge, el primer que has de fer, d'acord, és, com els historiadors o els investigadors que investiguen, doncs una mica saber què és el que faràs, a quina època està escrit, per què, de quina manera, quin sentit, quin és l'argument. Saber una mica de tot això, no? Això és una feina que comença un any abans. Un cop et vas posant dins aquest personatge, doncs escoltes la versió de fulanito, escoltes la versió d'un altre i vas fent aportacions. I després musicalment t'ho prepares, t'estudies la lletra, vas amb un pianista, t'ho repasses, et corregeix, fins que al cap d'un any arribes als assajos. El primer dia, primer minut, has d'arribar amb la partitura al 100%. Jo he treballat moltes vegades al Liceu des de l'any 2000, he fet
quasi bé fins a 300 funcions de 25 o 30 òperes diferents, i la sensació que tens quan surts allà és una sensació molt agradable. És una sensació molt agradable per què? Per molts motius. En primer lloc perquè jo ho considero casa meva. En segon lloc, a mi la gent d'allà, qui treballa, em respecten, perquè fa molts anys que em coneixen, i no només la gent que hi treballa, sinó el públic, perquè el públic et coneix. O sigui, quan surts a saludar, sents que el públic t'aplaudeix, però t'aplaudeix perquè ho fas bé, però també perquè saben que ets de la casa, que ets d'aquí, que et coneixen, no? I tot aquest conjunt de coses fa que t'hi sentis molt a gust. La veritat és és el teatre és el teatre on m'hi sento més a gust treballant. Bé, ara després, 20 anys després, puc explicar que els primers 2 anys de carrera professional que combinava la feina de l'entitat amb la feina com a músic, com a cantant, havia arribat, ho puc dir, no, això, no? Havia arribat a fer trampes, havia arribat a escapar de la feina per anar a fer un assaig al Liceu i tornar. Sortíem, anàvem a un pàrquing, em canviava, em tallia el traje, em posava més d'allò, anava a assajar, assajava i tornava a entrar. Ara ja ho puc explicar perquè han passat 20 anys i m'és igual, ningú vindrà a demanar-me explicacions, però això ho havia fet, i no una vegada, sinó bastantes, Una de les coses que he après és saber valorar les coses en la seva justa mesura i també saber quines són les necessitats que tenim a nivell general. A vegades ens pensem o abans estàvem en una dinàmica que tot era més i més i més, i ara potser valorem més les coses i a nivell professional sobretot valores molt el que fas dalt d'un escenari. Estem en un punt de que la valoració cultural, o sigui, recordes el primer confinament, sortia la gent als balcons a cantar i hi ha companys meus que ho feien. Això s'ha acabat. Això s'ha acabat. Això és una feina, m'entens? És una feina com qualsevol altra, com el que ve a arreglar el llum. Ara hi havia una polèmica també amb un programa de TV3 que demanaven actuacions de curtes en vídeo de la gent, que no sé què, que els hi farien propaganda. Això, escolti, miri, no funciona així. La cultura és molt més que tot això. Som gent que ens dediquem a entretenir, però a canvi de que ens remuneri, evidentment, no per la patilla, com molts es pensen, no?, a vegades. Jo he dit que no algun cop que m'han demanat. Escolta, pots venir aquí a cantar-nos... Escolta, i que em pagareu? No, però bé, només has de cantar una cosa... Escolta, oblida-te'n, no. Hem de saber dir no, hem de saber on d'allò, i a nivell institucional ens han de saber valorar més. La veritat és que em va fer moltíssima il·lusió, per molts motius. En primer lloc perquè em vaig considerar que l'Ajuntament em proposava abanderar la imatge de la ciutat. Això en primer lloc, no? O sigui, abanderar la imatge de la ciutat davant de la ciutat i davant d'on sigui, perquè a mi m'han arribat inputs de Barcelona, de Madrid, de Sevilla, d'Oviedo, de Bilbao, inclús d'Alemanya m'ha arribat aquest vídeo, val? Això era important i és d'agrair, i els agraeixo moltíssim que hagin pensat en mi per poder-ho fer. M'agrada que facis aquesta pregunta. Això és un tòpic, no? Però sí. Sí, parlo clar i dic les coses que penso, a vegades això em pot perjudicar, però, bueno. Sí, penso que ens falta fer un pas endavant amb aquestes coses, sí. S'ha de ser més valent. S'ha de ser més valent i en tot, en general, i prendre decisions i dir les coses pel seu nom. M'agradaria felicitar, si no em poso les ulleres no veig res, les festes de Nadal amb una estrofa d'una cançó molt coneguda, que és el Santa Nit, una cançó que és internacional, i us cantaria la primera estrofa en català. Santa nit, plàcida nit,
Els pastors han sentit l'al·leluia dels àngels cantant, que en el món han estat esperant. El Messies és nat, el Messies és nat. Bon Nadal a tots i que passeu unes bones festes.